Benvinguts al vídeo tutorial per fer la inscripció a les colònies Fundació Pere Tarrés. Un cop hagueu escollit la colònia, aneu al botó taronja que posa inscripció, cliqueu i se us obre una pantalla on, si no us deu inscriure l'any passat o no esteu donat d'alta, us demana que us registreu. Ho podeu fer en Facebook o en Google. Un cop ho tingueu fet, doncs és tan fàcil com posar el correu electrònic i la contrasenya i li doneu el botó entrar amb el meu correu electrònic. Llavors, veieu que l'activitat que jo havia seleccionat a la web ja està marcada i ara el que haig de fer és donar d'alta al nen que vull inscriure. Li donem aquí, donar d'alta, i ara em tornarà a demanar que em registri. Això és perquè ara estic entrant a l'espai del pare, mare o tutor. És un espai que només gestiono jo. Aquí penjaré doncs, documentació important i, per tant, hi tinc accés només jo. Llavors, donem el botó de donar d'alta al nen i posem, anem omplint. Aquí, si canvio el codi postal, doncs em canviarà també la ciutat i el país, si cal. Veieu? Selecciono el curs, també. Aquí em demana si té alguna al·lèrgia o discapacitat i agrairíem doncs, que, si és així, ens ho comuniqueu per poder atendre de la millor manera el vostre fill. Val. Ja em diu dada guardada correctament. I ara el que puc fer aquí és ja penjar documentació que, si l'inscrivís després d'alguna altra activitat, doncs seria, ja s'aniria passant d'una fitxa d'inscripció a una altra. No caldria que ho pengés tantes vegades com tantes inscripcions faci. Posaríem la foto, el document d'identitat no cal pugi, ja heu vist que tampoc he posat número de carnet. Només és necessari en el cas de les colònies a Menorca o Mallorca. Uso la targeta sanitària, que, com podeu veure, són fotografies que estan fetes amb el mòbil. I al llibre de vacunes posaré dues fotografies. I ell mateix doncs, ja m'ho passarà a PDF. Veieu? Documents associats al nen. Llavors, em vaig inscrivir a aquesta activitat i si després el vull inscriure en una altra, doncs anirà passant aquesta documentació. Confirmar. Molt bé. Torno a anar a on estava inscrivint, a la pàgina d'inscriure, i recarrego les meves dades. I ara ja tinc el Joan. Ja tenia l'activitat seleccionada. Selecciono el Joan. Aquí veieu que diu modificar les meves dades i en les inscripcions hi ha l'apartat de les meves dades. Les podria canviar si fes falta. I la primera vegada que hi entreu, doncs, on les hauríeu de posar. Continuar. Ara estem omplint el que seria la fitxa de salut. Preneu-vos el vostre temps, sisplau, perquè aquesta informació és bàsica per a l'equip de monitors. Tota aquesta informació la podeu modificar fins a 15 dies abans de l'inici de l'activitat. Després ja no es pot modificar i qualsevol canvi que es vulgui fer s'ha de comunicar directament a l'entrar a la colònia el director o directora. Si pren alguna medicació, jo marcaré que sí, perquè després veureu que cal que ompli un altre full per autoritzar
a que el director o la directora doncs, li pugui donar. Aquí quan parlem de si autoritzeu l'ibuprofen o paracetamol és per un tema d'evitar visites al CAP per quan es queixen d'una mica de mal de panxa, una mica de mal de cap. Val? Si els hi hem de donar, us truquem i us informem, evidentment. I el tema de l'aigua oxigenada i solució ajudada és perquè moltes vegades doncs, els nens poden caure a les colònies i necessitar una petita cura, però que no caldria que anéssim al CAP tampoc. Aquí jo he marcat que sí, perquè ja li he penjat el carnet de vacunes, però si no estiguessin vacunats, ens heu de marcar que no i ens haureu de pujar la declaració responsable de que no estan vacunats. És un document que també veurem després. Autoritzo que participi l'activitat i continua. Informe del preu. I ara jo li dic aquí que vull fer el pagament. Els pagaments encara estic dins de pla. Continuar. Aquí m'informa del preu, les dades de la mare, les dades del nen i afegeixo el cistell. Ara aquí, fixeu-vos-hi que aquí us diu fer com a màxim 5 inscripcions de cop. Ara podria anar aquí i afegir un altre nen o nena a aquesta activitat o a una altra i pagar doncs, les inscripcions que tinc al cistell. De moment jo li dic pagar. Llavors ara hauria de posar el número de targeta de crèdit, pagar i se m'envia un e-mail amb la confirmació. Val? Això seria una altra inscripció que tinc feta i que he rebut l'e-mail. Llavors, puc entrar a pujar documentació que és necessària a l'entorn d'inscripció. Ja m'apareix la inscripció. Si en tingués més d'una, doncs apareixerien totes aquí i vaig a veure detall. Llavors, documentació que és necessària. Els esports d'aventura. Si en alguna activitat no apareix els esports d'aventura, vol dir que no en tenen i que, per tant, no cal pujar aquesta informació. Llavors, aquí, bueno, ja ho tinc pujat, no? Però seria autoritzo i després, si marco que sí, se m'autoritzen totes, no? I després, si vull veure les fitxes de cada una d'aquestes activitats, puc anar a aquesta pàgina web i després doncs, haig de marcar que sí, vale? Que he llegit i conec i accepto les condicions de participació a l'activitat que consten a la pàgina web. Casar. I després, havíem dit també que li donaríem medicació. Llavors, aquí doncs, posaríem el nom del medicament. No sé. I aquí, doncs, no sé. Dosis, doncs posaríem el que toca. Val? I aquí, doncs, ja ens hem de dormir. Sí, ja. Hi ha medicaments que realment s'han de prendre a les 8, a les 2, val? Com sigui. Llavors ens ho podeu posar aquí. Hi ha d'altres que ha de ser en dejú. Tot això ens ho podeu anotar aquí. Llavors, doncs, el director de la colònia ja es fa el seu Excel i ho controla. Val? Molt bé, doncs ara ja tindríem això. Llavors, a documents. Teniu la fitxa d'inscripció, el resguard d'inscripció, si ho cliquem aquí. Val? Doncs se'ns obre la nostra fitxa.
tal, i si us hi fixeu, diu aquí, fitxa signada mitjançant el procés online. Per tant, no cal signar-la amb bolígraf. Per això dèiem que és tan important que qui inscrigui sigui el pare, mare o tutor del nen. Llavors, pot ser que l'últim dia no sigueu vosaltres qui recolliu el vostre fill, doncs ens hauríeu d'omplir l'autorització de recollida. I en aquest cas sí que és important imprimir-la, signar-la, i llavors li podeu fer una fotografia amb el mòbil. Val? I llavors aquí on diu pujada de documentació, hauríeu d'anar a l'espai que teniu reservat per autorització de recollida, clicar aquí i pujar doncs, aquesta fotografia de l'autorització de recollida. Val? Què més? Qui no té el carnet de vacunes, veieu, aquí m'apareix això, vol dir que no l'he lliurat, i ara podria anar aquí. I afegir-lo. Val? I en aquest cas estic pujant el carnet de vacunes, perquè sí que en tinc. Llavors, m'apareix aquest símbol, l'interrogant, vol dir que el document l'he lliurat i ara estan pendents des de la Fundació de validar-lo. Llavors, m'apareixerà en verd. He fet els esports d'aventura i la medicació. D'acord? I així podria anar penjant. Clar, aquesta inscripció no és la que hem fet al principi, per això no m'apareix doncs, la foto, perquè si us hi fixeu, el nom no és el del mateix nen. Però si fos el Joan Zapata, crec que li hem posat doncs, la foto, el carnet de vacunes, doncs ja seria documentació que ja tindria. Tot això ho podeu modificar fins a 15 dies abans de l'inici de les colònies. Després, ja en principi, no es pot modificar i hauríeu de trucar a la Fundació. Què més hi ha per aquí? La fitxa de salut. Que aquí ens indica doncs, les dates fins quan ho puc modificar. Més tard, del 12 del 7, doncs no podria ser. I bé, dades econòmiques, doncs m'indica el pagament que he fet i el que l'import que em falta per pagar. Que ho puc fer quan rebi el correu on m'indica falta pagar 380-70 euros o, si volgués, ho podria clicant aquí, podria fer el pagament ara mateix. I crec que ja està, ja ho tenim tot fet. Moltes gràcies.